Tens que pujar l'espaiet perquè si no la muixeranga se meneja molt i te caus. Tens que aguantar equilibri i pes. I s'uneixen dues coses que són prou difícils de fer les dues a la vegada. Això és el més simple. Això se posen 4 valls, pues se posen 2 a catxaet, ara puja l'alçador i així el xiquet. I el xiquet alça la cameta. Això és el més simple. I... Fíjalo. Les torres humanes entren fins i tot dins les cases. A més, esta ens la van a dedicar. És una emoció molt gran. Molt gran, és que t'has de sentir-ho per ser muixeranguer. Ho t'has de tindre dins, si no ho tens dins, malament. La muixeranga la fem en honor a la Mare de Déu, com a que la volem i com a que és la patrona del poble. Entonces, per nosaltres és festa i és alçar-nos matí, cansar-nos, però per ella. Tots els balls ballen en la plaça i veneren la imatge de la Mare de Déu. El poble no vol que la Mare de Déu entre en casa i quan la volen tindre en el carrer, pues entren guixent. L'emoció és molt forta, perquè quan sents l'entonar de la dolçaina, pues, t'alborrones un poc. Força, equilibri i, sobretot, molta emoció. Són les muixerangues, edificacions humanes que els veïns d'Algemesí utilitzen tal vegada per estar més a prop de la seva patrona. Francisco, el nostre cantant més popular, no para. De concert en concert està aprofitant l'estiu al màxim. Això sí,